Ha arribat la calor, oi que sí? Sí! L'estiu ja gairebé és aquí. Jo ja estic preparada. Ho heu vist? Barret, ulleres de sol supermoguanguis i todos los artilugios necesarios para ir a la playa. Mira. Porto crema solar, molt important aquests dies, perquè si no ens cremem, que el sol està picant molt fort. La pala, la galleda, sí, porto pilotes per poder jugar. No, tinc unes ganes d'anar a la platja, així que ens desconfinin, escolta tu. També, sí, no m'he deixat, també us porto un conte. Sí. Us porto un conte molt divertit. Una faula perquè els protagonistes són dos animals. Molt probablement ja l'haureu escoltada alguna vegada, perquè és una faula molt famosa. És la faula de la formiga i la cigala. Així que us la començo a explicar, perquè diu que aquesta faula comença amb el bon temps. I és que diu que amb el bon temps les cigales el que fan és cantar. Però no canten la com fan nosaltres, sinó que fan ni ric com fan els grills, no, fan raca, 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 aigüeta fresca i ja pot fer calor, que vinga, m'importa! I així passava el dia la cigala, cantant i passant-s'ho la mar de bé sota aquell sol de justícia. I vinga a cantar. Ara bé, hi havia altres animalets que passaven per allà i treballaven molt més. Sabeu qui eren? Les formigues. I amb això, que la cigala tocant i cantant, veu a la formiga i diu: espera't un moment, formiga, però per què treballes tant? Amb aquest sol de justícia que fa, no tens molta calor? No vas venir aquí una estoneta amb mi a seure sota l'ombra, a l'ombreta, sí, i cantem una miqueta? I la formiga se la mira i se'n va. I la cigala va pensar: ja s'ho farà, jo seguiré cantant aquí, que l'estiu només ha fet que començar. Raca, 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 I amb això, que va passar el juny, i va arribar el juliol, i la cigala seguia cantant, i la formiga seguia treballant. I cap aquí, i cap allà, un gra cap aquí, un gra cap allà. Tot el dia anava enfeinada i carregada. Amb això que la cigala la torna a veure i li diu: formiga, para! Escolta, no vols dir que ja has recollit prou gra? Què em fareu de tant gra? No us el podreu pas acabar? Au, va, vine, seu aquí amb una estoneta, l'ombreta, que cantarem una cançó molt xula que m'he inventat. Sí. I la formiga, que se la mira i diu: i segueix el seu camí, treballant i portant grans amunt, grans avall, grans amunt, grans avall. I la cigala diu: pues jo seguiré cantant. Tot el juliol, la cigala cantant. I va arribar l'agost, i seguia cantant. I amb això que torna a passar la formigueta per allà, i vinga a carregar més blat, i més fulles, més blat, més fulles, i grans de tot el que trobava. I la cigala que se la veu, i diu: però bueno, para, dona, para, ja n'hi ha prou de treballar. Viu una mica la vida, home, carpe diem. Això ho has de disfrutar una miqueta, home, que la vida són 2 dies. La formiga que se la mira i li diu: cigala,
blats cap aquí, grans de blat cap allà, grans de blat cap aquí, grans de blat cap allà. I vinga, suar la pobra formiga. I mentrestant, la cigala vinga a cantar. I ja a finals d'agost van venir les primeres tempestes. I va passar la formiga per allà i va dir a la cigala: Cigala, més val que t'espavilis, que les tempestes d'agost ja han arribat. Això vol dir que es comença a acabar l'estiu. Què faràs després de tant cantar? Vés-te a espavilar, I la cigala li deia: que encara fa calor, que no ho notes, i aquí tenim calor i solet per molta estona. Però sabeu què va passar? Va passar que l'estiu es va acabar i el sol va marxar i les ulleres de sol ja no feien falta i aquells barrets de palla no escalfaven gaire i va passar el setembre. I l'octubre va començar a fer fred i quan va arribar el novembre la cigala va pensar que això aquí comença a refrescar bastant. Em sembla que van anar a buscar alguna cosa que m'abrigui més. Ai, ai, ai. Quin fred que fa. Ai, quin fred. Espera. Ai, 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 quin fred que fa. Ai, em moriré de fred. I no hi ha res per menjar aquí. Jo abans a l'estiu allargava el braç i agafava un gra de qualsevol lloc. Aquí, allà, només allargava la poteta, ja podia menjar. I ara no hi ha res enlloc. Està tot pelat. Quina gana. Quin fred. I amb això que passa la formiga per allà li diu: Ei, formiga, tu que has treballat tant l'estiu i que deus tenir molt de gra en el teu cau, no me'n donaries un o dos, si us plau? I sabeu què li va contestar la formiga? Va fer: ja t'ho havia dit que no cantessis tant. Tant que t'agradava cantar, que et sembla si ara balles una mica per fer-te passar el fred. Apa, adéu-siau! I la formiga va marxar. I la cigala es va quedar allà, tremolant de fred i intentant ballar com podia per fer-se passar el fred. Que fred! Si hagués treballat quan tocava! Senyores i senyors, aquesta és la història de la cigala i la formiga que ens explica que millor treballar quan toca. Sí. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte. Ja s'ha fos. Ei, i una cosa molt important. No us oblideu que estem fent un concurs a través de les xarxes, a través d'Instagram, on sortegem el nostre últim conte desexplicat, el Gripau Blau i el Príncep Encantat. Si voleu provar sort, aneu a les xarxes, mireu què és el que heu de fer, que és molt senzillet, i participeu, a veure si teniu sort. Apa, aquí em quedo jo cantant. La, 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 la.